sou, les empreses, els que aixequen la persiana cada dia, contribuïu a fer la ciutat de l'Hospitalet més gran, més pròspera i amb millors oportunitats per tothom. Som al centre d'un important ecosistema de salut en plena ebullició i el projecte Biopol Gran Via, que avui abordem, és un important motor pel seu creixement. Però hem de ser clars. No es tracta només d'un projecte urbanístic, sinó d'un entorn propici per al desenvolupament econòmic i científic, un pol sanitari únic en Europa en un espai molt proper. En conclusió, vull retirar el posicionament d'Evall, acollim amb entusiasme el projecte Biopol Gran Via com a element que enforteix un ecosistema de salut ja existent, un ecosistema en el que l'Hospitalet i el Baix Llobregat ja destaquen com pols de referència. Aplaudim la visió de creixement, però no oblidem que partim d'una base sòlida i puixant, que és el veritable cor del nostre clúster. És responsabilitat nostra com a territori seguir treballant junts, empresa a empresa, institució a institució, per fer que aquest gran projecte sigui un èxit compartit, un èxit que generi prosperitat i benestar també per a la nostra comunitat. Nosotros som urbanistes i per tant nosaltres el que fem és nosaltres fem la part més farragosa però la menys interessant, perquè l'important és el que passarà dins. Per tant, nosaltres preparem el terreny, preparem la superfície, preparem les infraestructures, però l'important és el que ha de passar després. Des d'un punt de vista geogràfic estem en una posició absolutament estratègica. La segona condició que ha de tenir un hub de Life Science és que es desenvolupen al voltant d'una universitat i d'un hospital punter, un hospital de referència. La tercera condició que ha de tenir un hub de Life Science ha de tenir capacitat d'accés al talent, capacitat de recerca, investigació. I finalment, un hub de Life Science ha de complir una gran condició que és un fort teixit empresarial. I jo crec que aquí una capacitat d'atreure empreses, de retenir talent. Estem avui en una sessió de l'Evall on segurament la vostra estructura hauria de jugar un paper important en aquest desenvolupament.